Xbox. Truca i compra-ho ja! Hola, amics! Dels creadors del millor llevataques... Bye, bye, Stings. Arriba ara el millor kit antimosquits del mercat. Bye, bye, mosquits. Hola, Tom. Digues, tens por que et piquin els mosquits? Doncs la veritat és que no. Ah, no? N'estàs segur? Però qui con... Doncs estàs de sort, Tom. Tinc el kit definitiu per acabar amb els mosquits. Bye, bye, mosquits. Aquest imprescindible kit conté el llum antimosquits. Una meravellosa espiral antimosquits. I un repel·lent de mosquits que funciona amb ultrasons imperceptibles per a la oïda humana. Bye, bye, mosquits. Gràcies al kit antimosquits m'ha canviat la vida. M'he fet ric revenent a internet l'espiral com a droga psicotròpica. Us ho ben juro. Pregunteu, si no, al rinoceront rosa que veig just ara mateix. Sí, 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 és veritat. Bye, bye, mosquits. I això no és tot. Al kit antimosquits encara hi ha més productes. Tranquil, Tom, és només una pomada repel·lent que espanta els mosquits. Encara que... Atreu les taràctoles. Ai, treu-me-les de sobre, treu-me-les de sobre! Bye, bye, mosquits. Espereu, estimats amics. Truqueu ara i digueu... Bye, bye, mosquits! Auxili! Truca i compra-ho ja!